aquest és un sentiment que comença a ser compartit perquè no ens ho podem pas permetre a cap nivell, no? Ni a nivell social, ètic, econòmic, ni mediambiental. És a dir, rere cada aliment hi ha l'esforç de moltes persones i això no ho podem llançar a les escombraries perquè sí, per una qüestió de mercat, per una qüestió de caprici o d'una qüestió de no tenir valors. Som un ofici, curiosament, que el malbaratament l'hem portat de manera, vull dir, l'aprofitament de l'aliment l'hem portat d'una manera exemplar. Per què? Perquè tenim temps de cuinar, tenim persones que cuinem, o sigui, tenim temps, tenim persones que cuinem i tenim habilitats culinàries. Per tant, tenim aquesta capacitat de veure que unes restes són una gran oportunitat per fer un nou plat. De manera que per això nosaltres, els de la restauració, els de la cuina professional, fem croquetes, sabem fer croquetes perquè sabem aprofitar els aliments, però és clar, hem abusat tant d'aquesta capacitat, d'aquest aprofitament fins al límit dels recursos alimentaris que ens hem carregat el prestigi de les croquetes. I ens hem trobat amb la paradoxa d'haver de fer croquetes amb aliment no aprofitat, sinó amb aliment nou. I hem hagut de recuperar la confiança dels clients i ara tenim aquesta situació, aquesta paradoxa, i hem de tornar a fer lluir les restes i dir, escolta'm, les restes no les llançarem si són bones, si us garantim que són extraordinàriament bones des del punt de vista de seguretat alimentària i des del punt de vista gastronòmic. Per tant, les hem de tornar a fer lluir. És veritat que des de casa podem treballar de dues maneres que per mi són molt importants. Una amb la prevenció, és a dir, canviar la nostra manera de cuinar en l'entorn domèstic per tal de ja cuinar intentant prevenir el malbaratament alimentari que generem, planificant-nos, comprant amb una llista, precuinant, fent les nostres precoccions. Amb aquestes tres passes aconseguirem llançar molt menys. La prevenció i després la transmissió de valors. Per mi és molt important que a casa la família que tinguem a càrrec, de l'edat que siguin, vegin que nosaltres no llancem amb tranquil·litat i els estem transmetent aquest valor dels aliments. Hi ha hagut un canvi cultural a través de les generacions, que és el que estem ara intentant recuperar. És a dir, hem desproveït l'aliment de tot el seu valor, l'hem reduït al preu. Nosaltres, com a humans, tenim un objectiu que és molt lloable, que és aconseguir aliments sempre i per tothom. O sigui, aquest és l'objectiu, que tothom tingui accés a l'alimentació, una alimentació variada i abundant, i que n'hi hagi sempre. Per tant, aquesta lluita ha aconseguit esborrar el concepte temporada, perquè hem aconseguit amb les importacions, amb les millores de les comunicacions i amb les millores de la refrigeració o dels mètodes de conservació, hem aconseguit esborrar les temporades i hem treballat per abaratir el preu dels aliments perquè tothom pugui accedir-hi. Moltes vegades el preu barat de l'aliment és un miratge perquè està subvencionat. O sigui, no és veritat que el preu sigui €1, sinó que és €1 i fins a arribar als 3 que realment costa hi ha una subvenció, hi ha una aportació de l'administració.
sigui quina sigui. De totes maneres, la conseqüència d'aquest abaratiment i aquesta accessibilitat ha anat en contra del valor dels aliments. És a dir, i una tercera pota, una tercera raó, una tercera causa, és l'allunyament de la producció. És a dir, nosaltres vivim lluny del flequer, vivim lluny de l'agricultor, vivim lluny del ramader i no ens empapem dels seus patiments. Per tant, desproveïm, que sempre en parlo, desproveïm del valor de l'esforç, que és una cosa que és molt important. Escolta, que això ens ha costat molt de fer-ho, Tingues en compte que si ho llences, estàs llançant, saps? Tot aquest despullament del valor dels aliments, reduint-lo al preu, i quan aquest preu és assumible i sempre el tens a l'abast, no li dones tampoc el valor de la temporalitat. És a dir, aprofitem que hi ha maduixots, ara és el moment dels maduixots, mengem-ne, i el que no hem pogut menjar, conservem-lo, assequem-los, fem-ne melmelada, fem-ne confitures, i de l'aigua que en queda fem-ne gelea, fem-ne, saps? El fet aquest de no haver de patir perquè no el tenim la resta de l'any, el maduixot, doncs, perquè el tenim, vull dir, no hem de patir perquè el tenim, doncs ha fet que, bueno, si llancem una mica tampoc no passa res, saps? Perquè en podem tornar a comprar. A més, estan a €1, podem comprar-los. Per tant, de cop i volta no té cap sentit aprofitar els aliments. I això ens ha fet molt mal, molt i molt mal, molt mal, molt mal. És a dir, quan tu vas a la gasolinera, dic la gasolinera perquè ens entenguem, o compres un pa que t'ha costat 50 cèntims, no aprofitaràs aquell raconet, aquell crostonet que t'ha quedat, no el guardaràs. O quan dic el crostonet ja és un quart de barra. Si se t'ha assecat, doncs el llançaràs. I per tant, allò que feia la meva mare i moltes àvies, que és tallar aquella barra de pa, empapar-la amb llet, passar-la per ou, fregir-la amb oli i després arrebossar-la amb sucre i canyella, això que és una feina. I són molts diners esmerçats per aprofitar un pa. O sigui, has gastat un litre de llet, un litre d'oli, tant sucre, un ou. Això, si ho compares amb els 10 cèntims que t'ha costat aquell tros de pa, no fas tot aquest esforç. Però és que no era la qüestió de gastar tots aquests recursos i diners per aprofitar una mica de pa, era que es valorava el pa, perquè el pa no només tenia un valor de l'esforç, un valor de l'oportunitat, perquè no sempre teníem un flequer al costat, és l'oportunitat, el valor ètic de dir, ostres, nosaltres llancem pa quan hi ha moltes persones que no tenen accés a aquest pa, sinó que a més el valor nutricional, ostres, aquest pa són nutrients que no sempre els tenim a l'abast, sinó que a més amb el pa precisament hi havia un valor religiós. O sigui, tirar pa era pecat i això es transmetia a tots els aliments. Ho hem desproveït i només diem, són 10 cèntims, no paga la pena. El fet de comprar menjar preparat, però quan parlo de menjar preparat em refereixo a salsa de tomàquet, que després has d'aplicar amb un altre d'això. Realment ha creat una generació dependent, industrialimentari dependent. És a dir, hem creat una generació que és dependent de la indústria alimentària. I què et proposa? Què t'aporta la indústria alimentària, a banda de solucions? T'aporta una data de caducitat o de consum preferent. Si tu no has treballat mai amb l'aliment en natural, aquesta data de caducitat es transforma en un document notarial, pràcticament. Escolta'm, que això està caducat. Quants joves has vist llançant producte perquè està caducat i que a vegades és consum preferent?
Què et vull dir-te? Que no es plantegen la viabilitat d'aquest producte, sinó que el llencen directament. Això és un malbaratament alimentari molt, molt important. I nosaltres llancem molt més allò que no ens pot fer mal que no pas el que ens pot fer mal. O sigui, confiem més en allò que té una caducitat molt més llarga, precisament per ser una conserva, o per estar processat, o per estar transformat, que no pas allò que està a la nevera, que sorprenentment hem de fer servir els nostres sentits per saber si és òptim per consumir-ho, que no pas allò que no té tant problema. Què és el més important per qualsevol empresa que treballa amb els aliments o amb qualsevol altre producte? El client. Nosaltres pel client, per la competència, ho farem tot. Ho farem tot. Ho farem tot. Si no hi ha unes normes, no modificarem els nostres hàbits. I m'incloc, És a dir, per mi, al final, que jo les passo canutes per tirar endavant el meu negoci, amb totes les complicacions que hi ha, jo quan tinc un client, el venero. I per tant, si jo haig de llançar mig pollastre per fer feliç el meu client, jo llenço mig pollastre per fer feliç el meu client, perquè si no, aquest client se n'anirà al restaurant del costat. I jo perdré l'oportunitat fins i tot de sensibilitzar-lo. Ja no et dic de guanyar-me la vida, sinó de sensibilitzar-lo o de transmetre'l. Llavors, si no hi ha normes, no hi ha canvis a la indústria, al mercat, a la cadena, perquè nosaltres no podem perdre un client. El desori ha vingut per satisfer el client, per satisfer el client. Si el client demana maduixots al desembre, nosaltres li portarem maduixots al desembre d'on sigui, perquè si no ens quedem sense aquest client. Si nosaltres, si el nostre client se'n va al supermercat del costat, perquè el supermercat del costat té molt més producte exposat, molt volum, i nosaltres tenim dues peres perquè volem ser sostenibles, al final posarem totes les peres, saps? Si la fleca té tots aquests pans que sabem que té una caducitat d'un dia, però això atrau els seus clients, nosaltres farem el mateix. És a dir, aquí en el sistema, en el mercat, el que importa és el client. Llavors, el que hem d'aconseguir és penalitzar les males pràctiques a través d'aquestes normes, afavorir les bones pràctiques a través d'aquesta normativa, i paral·lelament fer moltes campanyes de sensibilització perquè el client no s'enlluerni amb un supermercat sobrevestit, perquè el client a mi em pregunti si aprofito bé, si no deixo malmetre. Però si no tenim aquesta sensibilització, aquesta demanda del client, que és qui té el poder, no tindrem canvis.